Bona tarda. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquest acte màgic de poesia i música. Un any més, agrair la vostra assistència i complicitat. Volem agrair a l'Ajuntament de Sitges i tot l'equip de la Regidoria de Cultura pel seu suport. I és un honor, avui, tenir amb nosaltres un gran pianista i compositor, David Demarger, que amb la seva música ens transportarà a una dimensió sublim. Estem segurs que serà una experiència inolvidable. Com deia Keith Haring, l'art, la poesia, ha d'alliberar-nos l'esperit, provocar la imaginació i encoratjar-nos a anar més lluny. Des de sempre, el nostre objectiu en aquest Sitges en Vers ha estat a complir amb aquests 3 propòsits. Esperem que ho gaudiu.
Vaya que vaya la pinza. Thank